Som investigació, soc la teva infermera. Som dignitat, soc la teva infermera. Som acompanyament, soc la teva infermera. Som compromís, soc la teva infermera. Som formació, soc la teva infermera. Som superemocional, soc la teva infermera. Som responsabilitat, soc la teva infermera. Som educació terapèutica, soc la teva infermera. Som cuidatge, soc la teva infermera. Som col·laboració, soc el teu infermer. Som prevenció, soc la teva infermera. Soc il·lusió, seré la teva infermera. Som atenció, soc infermera i seguiré sent infermera. Les infermeres aportem una visió humanitzada en el sistema, capacitat de coordinació interprofessional, lideratge, així com coneixements clínics a les organitzacions. A nivell assistencial, investigador i docent, contribuïm decisivament a millorar resultats en qualitat de vida i en salut.